Seguim un dia més en presència de molt de núvols. Avui, a diferència de dies anteriors, fins i tot ha plogut una miqueta. De fet, això són imatges de l'Aió, ha plogut poca, però, per exemple, en el Mercadal, un litre i mig per metre quadrat sempre eren en forma de terra roja. També s'ha notat a Menorca que ha baixat la temperatura i, de fet, amb una matinada ventosa a Maó han superat els 40 km per hora. I a les Pitiüses també un dia ennuvolat, el dematí també fins i tot s'escapaven algunes gotes, ha arribat a ploure a Sant Llorenç de Balàfia, d'aquí on són aquestes imatges, un litre i mig, també a Sant Joan de Labritja, i en aquest moment la temperatura queda frenada entre els 28 i 29 graus, igual que també ha passat a la resta d'illes en Escodolà. Aquesta nit passada ha fet vent que arribava fins als 60 km per hora. Bon dia, i a partir d'ara es presenta un temps, podríem dir, inestable i també insegur, perquè la veritat és que hi ha bastanta incertesa en la previsió del temps. El que està clar és que es refresca, ja acabam amb la queda d'orada que han tingut tots aquests dies, el cap de setmana notarem una bona refrescada i sempre haurem d'estar pendents del cel perquè demà a hora baixa podrien tenir algunes ruixades, fins i tot tempestes fortes, però al llarg dels propers dies cada dia podria ploure una miqueta. Ara intentarem explicar-ho, però de moment anem amb les fotografies d'aquestes darreres hores. Algunes cortines de precipitació ja que hi havia ahir cap vespre cap a la zona del port d'Alcúdia també. Avui de matí d'aquesta manera s'aixecava el cel en el cas del port d'Alcúdia amb molt de núvols també cap a Formentera, sortida de sol amb aquest cel bastant ennuvolat, el que comentàvem, arribava a ploure una miqueta a punts de les Pitiüses. Aquí a la segona, ja veus aquest vaixell que ha ancorat, però això sí, ja l'han tret en aquestes hores a conseqüència d'aquest vent que comentàvem amb aquestes darreres hores, un vent que bufava en cops entorn dels 40-60 km per hora. Imatges també de la sortida de sol des de Can Picafort, des de Manacor, sempre molt de núvols. En aquests moments és quan tenim més estones de sol, però pensant que encara tornarem a parlar de nuvolades. La colònia Sant Jordi també ja veus com anava la mà avui de matí, conseqüència d'aquest vent, i ja imatges d'Esporles també, amb algunes ullades de cel blau, però majoritàriament tapat, i acabarem amb aquesta fotografia des del port de Pollença. Bé, repassem el temps en directe perquè, de fet, en aquests moments tenim en ressol, en el cas de Menorca, algunes pinzellades novament de nuvolades altes, 30 graus amb vent que és de gregal. De Ciutadella anirem ara cap a les Pitiüses, cap a Sant Rafel. En aquests moments també domina el cel blau, el que comentàvem, la temperatura queda frenada entorn dels 28-29 graus, vent que és de llebeig. I per acabar anirem fins a l'interior de Mallorca, el Puig de Santa Magdalena. Ahir, per exemple, en aquesta hora tenien entre 34 i 35 graus. En aquest moment està entorn amb dels 32, i és que, de fet, avui ha baixat una miqueta la temperatura, però serà ben evident els pròxims dies aquesta davallada de la temperatura. I pel que fa a les temperatures mínimes, encara no havia davallat el termòmetre, perquè, de fet, la nit ha tornat a ser càlida. Aquí on baixava un poc més, era a punts de les Pitiüses, per exemple, a Sant Francesc, a Eivissa, baixaven fins a els 22 graus, però, per exemple, a l'Albufera no baixava dels 25, igual que també al port d'Alcúdia 22, en el Mercadal també 22, Sineu 20, a Sant Joan de Labritja. Imatges del satèl·lit Meteosat. Hem de parlar d'aquestes ennuvolades que, de fet, eren ben evidents aquestes primeres hores del matí perquè, de fet, parlàvem això de molt de núvols, sobretot alts i també mitjans. Bé, parlant ja, no tenim les imatges del satèl·lit Meteosat, el que sí que tenim són el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia que ens indica aquestes precipitacions que hi havia avui de matí. Plovia sobretot a punt de les Pitiüses i també de Menorca. Ja comentàvem que era poqueta cosa, que on ha plogut més, un litre i mig, 2 litres, també, per exemple, en el cas d'Escorca. En conjunt, encara cauen algunes precipitacions aquestes darreres hores a punts de Menorca, sempre són febles i acompanyades de terra roja.
Ara ja anem a veure la previsió pels pròxims dies, aquesta previsió que està marcada per l'embossament amb d'aire fred, que a partir de demà també ens afecta aquí a nosaltres. Per tant, a partir de demà, atenció, novament amb les ruixades i tempestes. I el cap de setmana pareix ser que quedem un poquet al límit. Allà on podria fer més serien les illes del nord, però pot canviar bastant. Encara el nivell d'incertesa és bastant elevat, perquè de fet tenim previsions que ens indiquen inestabilitat, també precipitacions, però no tots els mapes coincideixen. Bé, ho intentem explicar el mapa d'avui cap vespre. Hem de parlar de més sol que no avui de matí, encara restes de núvols, el vent en conjunt que serà de xaloc. En el cas de Menorca i també punts de Mallorca, en canvi serà més allevantat cap al sud de Mallorca i també a Eivissa i Formentera. Temperatura lleugerament més baixa. Per demà, atenció, perquè el dematí encara segurament serà tranquil, però demà cap vespre sí que podrien tenir més moviment, creixement de núvols i fins i tot veure algunes ruixades i també tempesta, preferentment cap a la meitat del ponent de Menorca. Atenció amb el vent també que serà moderat al llarg del dia. Baixarà la temperatura demà màximes entre els 27 i 28 graus a Menorca. També baixarà el termòmetre a Mallorca, es tramenton dels 31-32 graus, allà on faci més calor. I atenció, perquè el dematí segurament estarà ennigulat, però en principi no hauria de ploure, sinó que plouria més aviat a partir del migdia i també al capvespre. En principi, allà on hauria de ploure més seria en torn de la Serra de Tramuntana i també al nord de Mallorca, tot i que si arriba a bufar un poquet d'embat també s'estendria cap a l'interior de Mallorca. Però en principi quedarien a dins la mà i també cap a la Serra de Tramuntana. Aquí seria cap allà on hi pot haver les tempestes un poc més encara lluís. I a Eivissa i Formentera, un temps també inestable, amb possibilitat de qualque ruixada demà. En el cas de l'interior nord amb d'Eivissa, temperatures clarament a la baixa. Situació marítima que estarà encapçalada perquè ven ja de component nord moderat a tot arreu, moltes àrees de maró. Pel que fa al cap de setmana, divendres, el començaríem amb moltes ennigulades, molt de núvols, possibilitat de qualque precipitació en principi feble, atenció, amb el vent encara moderat, seguiria baixant una miqueta la temperatura. Però quan seria més evident la davallada del termòmetre seria dissabte. Dissabte entre 26-28 graus de màxima i tant dissabte com també diumenge, possibilitat de ruixades preferent cap al nord de les illes, en principi poqueta cosa, però haurem d'estar atents a seguir les evolucions. En aquest temps encara dissabte, fins dissabte migdia, parlaríem d'aquest vent de component nord. Dilluns encara podria ploure un poquet a Menorca i seria entre dimarts i dimecres, quan novament s'esperien algunes precipitacions. Per tant, de moment costa afinar aquí on plourà. De moment, demà pareix que plouria cap al nord de Mallorca, també cap a la Serra Tramuntana, amb ruixades i tempestes. Vagi bé, adeu.